Doncs bé, bona tarda a tothom. Som la Patricia Povea i la Mercè Bermejo del grup de recerca consolidat de geociències marines, venint de la Facultat de Geologia. I enllaçant amb el títol d'aquesta secció sobre el llegat del capità Enciam, que molts coneixereu, i si són poderosos els petits canvis, doncs nosaltres us volem parlar dels canvis al clima del passat que es poden observar mitjançant registres oceanogràfics. Llavors partirem de la paleoceanografia per després intentar entrar una mica més a detall i explicar com a partir de sediments marins podem obtenir aquests registres climàtics del passat que poden cobrir des de milions d'anys, com serà l'estudi que ja està duent a terme, o només desenes, com serà el que jo us expliqui. Molt breument, i com ja us he apuntat una mica, la paleoceanografia estudia el clima del passat mitjançant registres marins i cal destacar que es tracta d'una ciència força jove i es pot dir que va començar a consolidar-se a finals dels 70. I com extraiem aquests registres marins? Doncs amb uns vaixells oceanogràfics extraiem testimonis de sediment. Nosaltres, és el típic fanguet marí i tenim la mostra total. Llavors, aquesta mostra total la separem per un protocol químic en fracció lítica que ens serveix com a... La fracció lítica són minerals, com tots coneixem, que és un indicador de dinàmiques de vents i corrents marines, i la fracció biogènica, que és un indicador de les condicions de l'aigua marina. Com a fracció biogènica, nosaltres ens hem centrat en estudiar els foraminífers, que són uns organismes amb esquelet de carbonat càlcic, i tenen la particularitat que aquests organismes, mentre viuen, van acumulant en el seu esquelet les condicions de l'aigua en la qual vivien. Llavors, tenim els foraminífers planctònics, que ens donen les condicions de les aigües superficials, i els foraminífers bentònics, que ens donen les condicions de les aigües profundes. Com a resolució de fa 2 milions d'anys ens hem centrat en el Pleistocè inferior, que es creu que va ser un període en el qual es va donar una dràstica reorganització atmosfèrica que va donar lloc al sistema climàtic que coneixem avui en dia. Ens hem centrat en un testimoni extret del programa internacional Ocean Drilling Program, que es va extreure en una campanya al Pacífic equatorial oriental, just al costat de les Galápagos i a l'Equador, i aquesta zona es troba molt influenciada per la zona de convergència intertropical, com podeu veure aquí, la zona de núvols. Aquesta zona és un cinturó de baixes pressions que té una variació estacional, com podeu veure aquí, en vermell seria la seva posició al juliol i en blau la seva posició al gener, i sota aquesta zona es produeixen elevades precipitacions i actua com a barrera del transport de sediment per aport eòlic. Aquí us he mostrat, per estudiar aquesta zona de convergència intertropical, ens hem centrat en la fracció lítica, que són aquests minerals que us comentava abans, i hem fet una distribució del tamany de gra d'aquests minerals. Com podeu veure, aquí seria el tamany de partícula versus el temps. I es veu una moda molt marcada, en torn a 4 micròmetres, i uns períodes en els quals s'observen unes mides de gra més grolleres. Això ho hem interpretat com aquesta moda principal són partícules transportades bàsicament per vents, és a dir, seria aport eòlic, mentre que aquestes més grolleres ho hem interpretat com unes partícules dipositades degut a elevades precipitacions o a deposició humida. Això ho hem interpretat com que la ITCZ podria haver baixat just a sobre el nostre testimoni, que és aquest, i situant-se a sobre hi hauria una deposició humida degut a aquestes elevades precipitacions. Aquí us he posat un petit esquema de com varia la posició de la ITCZ. Aquí es veu en la seva posició normal i aquí com baixa més al sud. La ITCZ és aquesta franja d'aquí.
Bé, ara farem un salt en l'espai i en el temps, ens anem a la Mediterrània i en lloc de parlar de milions d'anys parlarem de mil·lennis, dels últims mil·lennis. El core efecte d'estudi en aquest cas és l'MR3, mostrejat al nord de l'illa de Menorca, mitjançant un sistema multicore com el de la fotografia, que tot i que no permet tenir registres molt llargs, sí que feia uns 27 centímetres de fet, sí que ens permet tenir una resolució adient per estudiar els últims mil·lennis de l'Holocè, que és l'actual període interglacial. Llavors aquí us mostro alguns dels registres que es poden obtenir, formen part de la meva tesi, que tot acaba de començar, tot just acaba de començar, i primer de tot explicar que l'eix horitzontal fa referència al temps, l'any més recent, corresponent al mostreig es troba aquí, si anem cap allà, viatgem cap al passat. Llavors, els anys estan expressats en Before Crist pels anteriors a l'any 1 i la resta seran anys dominis que equivaleixen als anys de calendari actuals. Respecte a les barres de color, són els diferents períodes climàtics descrits a la literatura. Per tant, per aquests 2.500 anys que cobreix aquest testimoni, ens trobem el període grec, el període romà, les edats fosques, l'anomalia climàtica mitjaval i la petita edat de gel. Ara intentaré explicar alguns detalls de com interpretar això. Per exemple, la corba de dalt de tot, en verd, és la ratio Gimplay, té relació amb la circulació termolina del Mediterrani. De fet, és un indicador de la variació de la intensitat de la corrent profunda de l'aigua de la Mediterrània nord-occidental en aquest cas. El següent registre en taronja és l'evolució de la radiació solar. Seguidament, en negre, tenim la curva isotòpica de l'oxigen 18 a l'aigua de mar, obtinguda mitjançant el foraminífer plantònic Globigerina boloides. Uns valors elevats d'aquest indicador apunten a condicions de més aridesa, més salinitat, més evaporació a les aigües. I per últim, el registre en vermell és la temperatura superficial de l'aigua de mar, obtinguda també mitjançant l'esmentat foraminífer. Llavors, es poden extreure diverses conclusions, per exemple, que la variabilitat, la circulació termolina del Mediterrani ha estat molt sensible a la variabilitat climàtica pel període estudiat, també guarda relació amb els períodes descrits, per exemple, si agafem el període romà, podríem dir que la corrent profunda va ser poc intensa, hi havia tendència a l'aridesa, aigües més salines i unes temperatures elevades. I d'altra banda, també es poden establir relacions amb l'evolució de la radiació solar. Per exemple, la Gim-argila i el registre isotòpic de l'oxigen sí que coincideixen en tendència amb l'evolució de la radiació solar, però aquesta última, curiosament, no quadra amb la tendència de la temperatura. I, dir que la paleoceanografia ens permet entendre com ha funcionat el sistema climàtic en el passat. Òbviament això és molt important, donat la importància de la interacció home-clima en ambdues direccions. I, per altra banda, també ens permet entendre com el sistema natural ha variat i està variant i com pot variar en un futur. I gràcies.